El 2005, Mariana Lazar i el seu home van comprar un pis a l'aldea. Es van embarcar en una hipoteca que el 2010 no van poder continuar pagant. L'home de la Mariana va patir una malaltia que l'ha deixat de baixa permanent i ara el banc els vol desnonar. Un dia 30 de julio me ha llamado de alguien de Barcelona, era del banco de Barcelona, de Divarias, me ha dicho que es Divarias, de Barcelona, y que me ofrece dinero para dejarle la llave y el piso. Y yo he dicho, yo no necesito dinero, yo necesito una casa, que tengo una persona, es mi marido, es enfermo, y no necesito, no puedo, me da 4 o 5 mil euros y me voy de alquiler por un año, y después, ¿qué hago? La llei 24/2015 de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i pobresa energètica de Catalunya obliga les entitats financeres, immobiliàries o fons d'inversió a oferir lloguer social abans del desnonament. Això no eximeix que es perdoni el deute, sinó que arribat a aquest punt les persones perden l'habitatge i aquest passa als grans tenedors. Quiero pagar un alquiler social, no quiero vivir de gratis, porque no yo soy pagando luz, yo soy pagando agua y quiero pagar. Enmig de la crisi sanitària, al juny, a Isabel se li va acabar el contracte de lloguer. El propietari del pis no els hi va voler renovar perquè volia utilitzar-lo com a pis turístic. Al carrer, Isabel, el seu home i 3 fills es van veure obligats a ocupar un pis buit des de feia 6 anys propietat d'un banc perquè ningú els volia llogar un habitatge. Nunca lo hemos hecho porque la verdad esto es una cosa que no supera, pero es que si no lo hacíamos estábamos en la calle. Isabel ens ha demanat tapar la seva identitat per protegir els seus fills de l'estigma social, una família que es troba entre l'espasa i la paret. Isabel explica que es veuen forçats a ocupar perquè quan van a les immobiliàries a buscar pis, en veure-li el vel, li diuen que no. En la immobiliària te ven así y se echan para atrás. Luego, cuando ven que tienes la renta garantida, como no es segura, dice, ah, no, no te podemos hacer contrato. Y entonces estamos entre la espada y la pared, no sabemos por dónde tirar, ¿qué hacemos? Ambdues famílies estan en mans de la plataforma d'afectats per la hipoteca de l'Ebre. La PA denuncia que s'està estigmatitzant l'ocupació i afirma que menys de l'1% es fa primers habitatges de persones particulars. I assenyala que la seva feina és obligar a les administracions a recordar als grans tenedors a complir la llei de protecció de l'habitatge social. Entonces, ¿qué estamos haciendo en ese momento? Presentando instancias a los ayuntamientos del no ofrecimiento de alquiler social, para que ellos, el ayuntamiento como administración, hagan cumplir una ley. No hay nadie, mira, nosotros en La Paz, no hay nadie que haya venido a decir quiero ver cómo resuelvo para vivirme la vida y querer una casa para no pagar. La gente quiere trabajar, no estar en un sistema que te esté por detrás, si hiciste esto, si hiciste aquello, si llevaste ese papel, quiere trabajar y poder pagar. L'APA alerta que anys enrere els que demanaven el seu suport eren immigrants. Ara, majoritàriament, són gent del territori.